Con su permiso, señor. Havíem acabat ja les intervencions, l'última aclaració i acabem. L'última aclaració i acabem. Solo para alusiones. A ver, yo respeto mucho su opinión, por supuesto, no lo podía hacer de otra manera, pero yo declaro firmemente en este pleno que yo no tengo ninguna animadversión contra los funcionarios de este momento. Inclusive apoyo y digo más, que creo que son los mejores funcionarios que podría tener este ayuntamiento y otros muchos ayuntamientos. Eso que vaya por delante. Por lo tanto, no estoy de acuerdo con lo que usted ha dicho. Por supuesto, no le voy a llevar a juzgado. Lo que sí he dicho yo, y se lo digo al pueblo de Cullera, que el 65% del presupuesto de este ayuntamiento destinado a capítulo 1 me parece excesivo. Eso es lo que yo he dicho, que ese gasto es excesivo. Eso es lo que he dicho, sobre todo en esta época, en una época de crisis donde los ingresos han bajado de manera alarmante. ¿Eso qué implica? Y ustedes están hablando de coherencia, de gestión, de viabilidad. ¿Qué pasa? ¿Que cuando se hace todo eso ya no les gusta? Es que no lo puedo entender. Si este equipo de gobierno ve que los ingresos bajan, tendrá que bajar los gastos. Y si baja los gastos, ¿de dónde los bajará en mayor proporción? Del capítulo más grande, que es el capítulo 1. ¿Y cómo lo hace? Despidiendo al mínimo número posible de funcionarios o laborales. ¿Y cómo lo hace? Vuelvo a repetir, negociando con los representantes sindicales. ¿Y qué consigue? Un acuerdo temporal que en el 2015 acaba, que permitirá a ese ayuntamiento sanearse y que ha sido pactado y acordado con ellos. Y que desde que yo llevo esta delegación, he convocado a la mesa de negociación multitud de veces. ¿Que hay problemas por resolver? De acuerdo. Pero que se han resuelto muchos, también es verdad. Y por ponerle un ejemplo, simplemente, en la última que hicimos hace dos días, o ayer, no me acuerdo, se les ofreció a los sindicatos, y así lo aceptaron, a los representantes de los trabajadores, cumplir un acuerdo del pacto de negociación que tenemos, que es la revisión de todos los complementos de los funcionarios y laborales. Pero no queríamos imponerlo nosotros. Y por eso les dijimos, presentarnos una propuesta y la debatimos. Y en eso hemos quedado. Si eso entiende usted, que es animadversión contra los sindicatos, contra los funcionarios o contra sus representantes, la verdad es que no lo puedo entender, señor Manuel. Le he pedido, por favor, que retirara esa palabra. Usted no quiere, pues, hay algo en su conciencia. Molt bé. Alguna intervenció més? Passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Per 10 a favor i 10 en contra. Per tant, queda en empat. Passem a la segona votació. Vots a favor? Vots en contra? Per vot de qualitat de l'alcaldia, queda aprovat el punt. Passem al següent. Punt 2, apartat 3. Donar compte de l'avaluació anual del compliment del Pla de Sanejament, exercici 2011, en virtut del Reial Decret 5 del 2009. Bona intervenció. Senyor Mayor. Sí, senyor president. Antes se m'ha traspapelat, bueno, si vol el senyor López contestar ràpidament, l'assessor que porta este mes jurídic de personal, sabien han dit que si s'havia renunciat o no havia renunciat a portar este mes de personal, per si havia fet informe o no havia fet informe, o si estava altra vegada de nou treballant per l'Ajuntament, ens havien comunicat. Si m'ho contestarem ara o després... Sí, senyor López. Vamos a ver, ahí en eso le puedo decir que estoy intentando reestructurar ese servicio, estoy en negociación con ese asesor, tengo una cita el jueves con él, intento que sea con un costo más accesible y un mayor número de prestaciones, pero en cuanto tenga algo concretado se lo explicaré. Bueno, simplemente eso, gracias. En cuanto al punt de donar compte, bé, avui venim així a avaluar un pla que evidentment, pues... creguem que no s'està complint, perquè l'informe del senyor interventor és molt escueto, simplement parla dels datos, però entenc que quan se fa una avaluació d'alguna cosa, es té que dir al final de quan ho avalues, almenys és el que es fa quan s'avalua un examen, s'aprova o se suspèn. I clar, així no sabem si aquest Ajuntament aprova o es suspèn. Jo intuïsc
que ha suspès. Per què? Pues perquè el dato que dona del que s'esperava és molt més negatiu del que se suposava. Entonces no sé si així tenim que parlar de que s'està complint o de que no s'està complint. Jo pensé que no s'està complint, però sí que m'ha agradat que el senyor interventor en l'informe diguera, vistos los antecedentes i los datos, pues este ayuntamiento no està complint el plan de saneamiento. I en virtut d'això, de que no està complint-se, sí que m'agradaria saber què passa en això. Perquè, clar, jo em pregunte, si ens obliguen a fer un pla de sanejament el qual té que aprovar-se, té que canviar-se a Madrid i després tenim que avaluar-lo i no estem complint-lo, no passa res, tot seguís igual, ens quedem com estem, així podem fer alguna cosa com a oposició, on podem anar, tenim que anar a la sindicatura de comptes, tenim que anar a algun tribunal, algo tindrem que fer, perquè no pot ser que vostès digueren que per l'any 2011, en aquest pla de sanejament, anaven a tindre un ahorro positiu de 246.190 euros i que, liquidat aquest pressupost, hagin tingut un ahorro neto de menys 1,9 milions d'euros. Un desajust entre el que preveien i el que al final ha resultat de 2,2 milions d'euros, que entenc que és preocupant, perquè un pot enganyar-se d'un o de dos, però de 2,2 milions d'euros pense que el desajust és terrible. Al igual que el remanent de tesoreria, que això és un paràmetre que es trau en l'endeutament a llarg plaç, a curt plaç, el dèficit, etc., que evidentment, aquest dato ja el donarem perquè estava en la liquidació del pressupost del 2011, de menys 3,6 milions d'euros. Per tant, són xifres que a mi em resulten escandaloses, que em resulten preocupants i que, a més, no es poden assumir en el pressupost del 2012 perquè no existeix i que tindrem que arrastrar-los, evidentment, ara quan confeccionem vostès el pressupost del 2013. Per tant, és un extra més que tindran que assumir. Jo la pregunta és molt senzilla, i perquè, en certa manera, ens vegem una miqueta desemparats i no sé a qui dirigir-me per a dir així què passa, no se compleixen els plans i què ocorre, què és el que passa, què anem a fer, què no anem a fer, on poden recurrir? Aquesta és la pregunta que jo li llanço al senyor interventor, perquè només hi ha una frase així que diu que tots aquests datos suponen un dèficit e inestabilitat pressupostària preocupante. Lo preocupante, pues sí, però ens hem de preocupar molt o ens preocupem poquet, perquè la preocupació depèn de cada un se l'agarre. Jo al senyor San Juan el veig poc preocupat. Jo, sin embargo, estic molt preocupat. Per tant, lo de la pressupostària preocupante, m'agradaria saber quin grau de preocupació hem de tindre, si és molta la preocupació o és poca la preocupació. Bueno, yo creo que aparte de la comparativa, que es lo que te exige el Real Decreto, ¿vale? Yo creo que, que está bastante bien explicado la diferencia entre lo que estaba previsto y lo que se ha reconocido. No hay que hacer muchos números. Tú prevés una cosa y reconoces una cosa, prevés gastarte una cosa y reconoces otra, ¿vale? Los números no hay que ser muy eficiente para concluir, primero, que la situación en el 2011 es preocupante y no se cumple el plan de saneamiento porque lo pone, no es que hagas números comparativos, sino que lo pone. Y también explico después que los planes de saneamiento que están para cumplirlos, ¿vale? Están para cumplirlos, las situaciones cambian. Entonces, la situación de ahora, el 2012, que lo pone el último párrafo, que lo explico creo que bastante bien, no tiene nada que ver con la situación cuando se inició el plan. Porque con el decreto del gobierno último es que la situación ha cambiado totalmente. Y también explico después, aunque no solamente es comparativa, sí que lo explico después, que la situación con el decreto nuevo se ha reconvertido de tal situación que la deuda se ha pagado la mayoría con el decreto del Gobierno, pero a su vez, ¿vale?, va a suponer un endeudamiento bancario, que lo pone aquí, a 10 años, que es lo que dice el decreto del Gobierno, ha cambiado la situación de tal manera que el plan que nos obligan a hacerlo anualmente para dar cuenta al Gobierno, que es el que tiene que tomar medidas, porque si a mí me dicen dar cuenta al Gobierno anualmente de la ejecución del plan, pues es el Gobierno que tiene que tomar medidas. Y sí que concluyo al final, que sí que concluyo, ¿vale? Dice que la situación es preocupante, que en el 2012 se ha solucionado la mayor parte de esa deuda, pero a cambio hay un nivel de endeudamiento bancario que hay que asumir en 10 años, lo que cambia la estructura del plan que se aprobó hace 6 años, porque la situación ha cambiado totalmente. Señor Mayor. Sí, señor presidente. Sí, no, esa era la segunda parte que quería ahora entrar. Es decir, vostè ha dit que, evidentment, això ha afectat perquè enguany n'hi ha coses noves. I, per tant, si no recordo mal, el pla de sanejament que es va aprovar era per a 3 anys, en els quals vostès els 3 anys volien tindre sanejat de l'Ajuntament. Clar, ara n'hem fet un altre, que es diu pla d'ajust, que és per a 10 anys. Este, quan acaba l'any que ve, s'adapta a l'altre. Clar, ahir hi ha un buit legal. Jo entenc ja que és el govern el que ens tindrà que dir alguna cosa. Jo així allà em quedo una miqueta més tranquil i, per tant, sabrem on recurrir per a veure què passa, perquè vostès hauran dit, evidentment, el que diu així, que és que no hem complit
el pla de sanejament. Evidentment, vull donar compte, no hi ha datos nous, jo no he anunciat datos nous perquè tot això ja està figurat i figura en la liquidació del pressupost del 2011. El que sí que es preocupa, que a pesar de que s'han pagat unes factures en el Real Decret, també s'han pagat 2 milions d'euros extrajudicials de crèdits en aquest exercici que segurament computaran quan liquiden vostès el pressupost prorrogat del 2012 i a pesar dels decrets, pues, els números pues, a lo millor no són els acertats que poden ser. Entre altres coses, perquè tot l'estalvi, com hem vist abans, que se fa del capítol 1 de personal, se va destinar a pagar interessos bancaris, que això no estava pressupostat ni en el 2010 ni en el 2009 i per tant ni en el 2011 i per tant pues, el desajust pressupostari del 2012 entenc i preveem que pot ser també preocupant. El punt és donar compte i simplement això. Molt bé, senyor Permanent. Sí, senyor president. En aquest cas el plantejament és el mateix que del senyor Mayor, perquè clar, aquests indicadors ja sabíem, ja es coneixíem quan el tancament del 2011 del pressupost i evidentment, senyor Arlandi, sí que tenen que veure en l'exposició anterior i que tot l'altre es fa com a conseqüència d'això. Per tant, ni me n'anava per acabar ni per carrer, simplement estava contextuant tota l'argumentació perquè per culpa d'això, de deure 3.600.000 en remanent negatiu, l'estalvi net menys 1.947.000, per culpa d'això hem hagut de fer una modificació de plantilla del pressupost sobrant i en compte de destinar-ho a cultura, educació, sanitat, etc., es destina a pagar interessos que vostès en la seva gestió han creat. En certa mesura m'alegre, i torno a repetir que no m'alegre mai d'aquests documents, que el que vaig dir jo en el debat del 2011, ara el senyor interventor ho fa per escrit, i espero que això ja es valga a vostès, que hem passat, o han sigut capaços vostès, i el Partit Popular, evidentment, de fer l'endeutament de factures a un endeutament bancari, que això ho vaig dir jo en la meva argumentació fa uns mesos, i vostès diuen que això no pot ser, tants milions deurem. Estan confirmant-se. Per tant, no m'alegra de la notícia, però espero que ara, a partir d'ara, se ho creguin. Jo crec que també que el 2012 també serà negatiu, i això és preocupant, estic d'acord amb el senyor Mayor, perquè això indica, com he dit en el punt anterior, que l'oposició no tenim cap instrument per a fiscalitzar la seva gestió, sols a fets produïts, a resultats. Clar, quan mos valdrà això? Si en el mes de juliol o d'agost del 2013 mos donen el tancament del 2012... i dir-nos que ha sigut 2 milions negatiu, per què ens valdrà això? Quan, si no tenim aquest instrument per a fiscalitzar-los, no podem fer-ho. Per tant, jo, aprofitant del punt que encara que es dona el compte, és demanar-los, si tenen un esborrany, encara que els números estiguin clars, que espero que estan clars, un esborrany de conformar el pressupost actual. Perquè si anem i demanem el pressupost i ens donen el de 2009, no ens serveix per a res. És donar-nos la informació per a tenir un millor control. Senyora Arlandis. Sí, gràcies, senyor alcalde, per llevar un poquet també de catastrofisme. Està clar que l'oposició pues, se centra en el punt que ell pot traure un rèdit. Està clar que si llegien altres... però a mi també m'agradaria pues, que no fem tant de catastrofisme, perquè la veritat és que la situació, tot i ser fatal, perquè estem en una situació, no vosaltres, la majoria, pues, a mi també m'agrada que quan llegien, remarquen el remanent negatiu de tresoreria, remarquen el deute, no sé què, mire... pense que quan l'interventor fa un informe fa complet i la veritat és que pues, en la part d'ingressos pues, també fica a la part de dalt, si s'observa el quadre comparativo se comprueba la vertiente d'ingressos que se preveia derechos por importe de 27.700, sin embargo s'ha pagat menys, han recaudat menys 26.800, vostè sap que tot això inferior, por tanto, a lo que s'esperava i no és que s'esperava perquè teníem pensat que anava tot el món a fer moltíssima cosa, però fica impuesto de construcciones, instal·lacions i obres, tasses i altres ingressos. Moltíssima gent, per desgràcia, també està avui com a impagat, perquè molta gent avui, per lo que siga, pues, tampoc paga els impostos i s'esperen i paguen en recàrrec. En fi, que s'ha recaudat menys, això també és un factor a l'hora de la veritat. Després també diu, ha habido también un menor gasto de lo esperado, o sigui, han gastat menys de lo que també es preveia. I després diu, el remanent de tesoreria negatiu, clar, si quan tanca caixa té 3.627.000, però vostès s'han preocupat de saber què ens deu enamorar totes les administracions, de diners que nosaltres hem adelantat i que no han cobrat? El remanent negatiu de tesoreria, per suposat que està, però és que a nosaltres ens deuen diners. La quantitat és més alta que eixa. Per això dic que moltes vegades, en el moment en el que es fa aquests informes, pues, sí que n'hi ha que agarrar-se al trosset que m'interessa, però, home, mire, també que també n'hi ha menys ingressos, que hem hagut de capejar la situació com hem pogut, que n'hi ha hagut un reial decret que s'ha ficat per damunt del pla de sanejament, que el pla de sanejament avui, a hores d'ara, no té massa sentit, però la llei el té. Ahir, pues, què passa? Que per accedir a uns crèdits tinguem que aprovar un pla de sanejament i per accedir a altres un pla d'ajust. Un muntant l'altre, i avui, tal com ha dit l'interventor, pues, massa sentit no té, però és la nostra obligació i per això el lliurem. Vale? Senyor Pere Monor.
Sí, senyor president, ja m'estranya a mi que no traguera la senyora Hernández els diners que mos deuen. Vos que vostè no acaba de llegir el pàrrafo. Al final estava previst gastar-se 23 milions i m'ho han gastat 26.700. I què? Llisgueu tot, si ho llis, llisgueu tot. Jo torno a reiterar que aquests comptes que fa vostè no són reals, senyor Hernández, anem a veure. Quan varen fer la modificació de crèdits, el pla d'ajust del Real Decret de l'Estat, ja varen dir així, i també en la comissió informativa, en els quals vostès quedaven una cara un poc estranya, quan la tesorera va dir que abans d'aquests 20 milions n'hi havia 6 o 7 milions pendents en tesoreria, als quals es tenen que aplicar el deute que mos deuen. És a dir, que aquest deute no, així no està fiscalitzat, està en tesoreria pendent. Per tant, no diga que són 3 menys 6 que mos deuen, encara guanyem 3, no. O ara serà, espera que siguin menys ara, espera que siguin menys ara, és que siguin. És a dir, que, perquè si consumem això, sumem també els 20 milions tots de tesoreria. Entonces, el compte és el mateix, si són 20 més 6 més 20 i pico, són 46. És a dir, que els números mos entrem. És a dir, nosaltres llegim no el que mos interessa, nosaltres llegim el que diu l'interventor. I si l'interventor diu que el rebent de tesoreria és negatiu i que n'hi ha un dèficit, el que se vagi ingressat menys o que se vagi gastat menys, que no és de veres, que s'ha gastat més per culpa de les factures de l'any anterior, com fica així, indica el que he dit des del principi. Vostès han sigut incapaços de preparar a aquest Ajuntament per a la crisi. Perquè la crisi del taulell immobiliària no és d'ara, no és del 2012, és que és del 2007. I vostès, en l'excusa de que n'hi ha poca activitat, no han modificat o no han fet un pressupost nou. Per tant, no s'excusen, ja n'hi ha prou d'excusar-ho sempre en que el Construccions ha baixat. És que el Construccions ha baixat des de fa 4-5 anys. I vostè no fa un pressupost sense comptar en això? Per què no ho fan sense comptar en això? És que serveix d'excusa, és que és perfecte per servir d'excusa. Nosaltres sols llegim el que l'interventor ens diu. I si l'interventor diu que n'hi ha un remanent negatiu de 3.600 i un estalvinet de 1,9 i un coeficient d'endeutament per dalt dels paràmetres que marca la llei, el qual, torna a repetir, i és el més desgraciadament per al poble, és que no podem fer inversions, perquè això ens impedeix fer inversions i demanar crèdits d'inversions, doncs no podem arreglar el poble este. I anem tapant forats, així i allà, això sí, gastar-nos 20.000 euros per un lletrere de l'entrada, això sí, que és la crítica que va també, per acabar ja en el punt, senyor alcalde, en el tema de la modificació. Es modifica, com he dit abans, la partida de personal per a pagar els interessos. No mos gastem 20.000 euros en un lletrero? No mos es gastem? No, clar, però en aquest Ajuntament tot és el mateix compte, senyor Hernández. Tot és el mateix compte. I no em val d'excusa que n'hi hagi una subvenció de fora, perquè al final el Ajuntament ho té que ficar. Per tant, estem pagant... És que això demostra que vostès van pegant pactes, com he dit al principi. No mos gastem 20.000 euros, que no els tenim en el lletrere de Marras, i gastem-los en les coses que toquen. I si es modifica la plantilla, que hi ha un estalvi, dedicar-lo a coses socials, a coses útils per al poble, a crear treball. No hi ha ninguna demagogia. Són els números, senyor Hernández. Per tant, vostè segueix que neix per aquest camí, que al final el poble, i no és fer catastrofisme, si deure 40 i pico milions d'euros és ser catastrofista, i a vostès pareix bé el que deia el senyor Mayor, que algú mos diga si mos hem de preocupar. Jo em preocupo i moltíssim, i per això són aquestes argumentacions. Us penso que vostè, jo vinc així a perdre el temps a discutir si vostè deu diners o deixa de deure diners a l'Ajuntament. Per tant, jo crec que la cosa està ben clara. Sí, va. Senyor López, sí. Mire, senyor Manuel, cuando uno dice lo contrario de lo que piensa con intención de engañar, eso es mentir. Pero yo le voy a conceder el beneficio de la duda. Yo pienso que a lo mejor lo que le pasa a usted es desconocimiento, falta de información. Ha sacado usted el tema del luminoso de la entrada y dice que todos son la misma cuenta. Usted sabe muy bien, porque ha participado en reuniones, que el plan de dinamización del producto turístico tiene cuenta aparte. Y que eso no va a la cuenta común del ayuntamiento y que es intocable para beneficios sociales, creación de puestos de trabajo, cultura, etcétera. No puede ir. ¿Y no puede ir por qué? Porque el plan tiene una serie de objetivos a cumplir y ese dinero que nos han concedido más el que ha puesto el ayuntamiento se destina a cubrir esos objetivos. Y uno de ellos era la implantación de la imagen de marca. Y dentro de eso, la nueva implantación de imagen de marca turística, estaba la implantación en la rotonda de la entrada de Cullera. Por lo tanto, por resumir, ni ese dinero se puede destinar a otra cosa que la que se ha destinado, ni la cuenta es común del ayuntamiento, y si no, la tesorera o el interventor se lo podrán confirmar.
Sí, senyor Peromar. Sí, senyor president. Jo crec que així molts s'enganyen de les valoracions. Jo quan dic, jo crec que tots quan parlem així diem el que pensem. Jo no intento dir el que no pense. Evidentment. Evidentment. A veure, no és qüestió... Jo sé perfectament que aquest pressupost està destinat a un pla determinat, siga tal, però és que és un problema de moralitat. És que el problema, és que així les coses no només són de gestió política, és un problema de moralitat. Estant el poble com està i la gent demanant per ell que, com està demanant, és immoral per a mi i per al meu partit que l'Ajuntament de Vigues gasti 20.000 euros, siguen del pla que siga. És que això és la crítica, no és que estiguen tots en el mateix sac. No, però... Aquesta és la qüestió. Aquesta és la qüestió. Gastar els seus diners, siguen de la partida que siga. Bueno, l'opció que siga. Senyor alcalde, ja, però... Bueno, anem a veure, deixem-lo parlar i en el poble contesten i ja està. Vale. Sí, no, si està tot dit, ja. Per mi, per nosaltres, és immoral gastar els seus diners conforme està l'Ajuntament. Aquest és el resum clarinet. Es tinguen o no es tinguen que tornar. És que això, a mi no em preocupa, ja. A mi no em preocupa, senyor alcalde. És a dir, quan n'hi ha per a coses, quan no n'hi ha que prioritzar. N'hi ha que dir un criteri polític en les coses. I si el pla de, turístic ha arribat fins on ha arribat, doncs ahir s'acaba. I si no ens podem gastar més, ens el tinguem que tornar o no ens el tinguem que tornar. És que aquesta és la filosofia de la crítica, no és una altra. Que vulguin defendre que el cartell és imprescindible un cartell per a Cullera? Doncs no. Doncs no, és que claro, preguntem-ho. Vol que ho preguntem a la gent a veure si és necessari un cartell per a Cullera? Li faré una altra pregunta jo després. Li faré jo una altra pregunta, a veure, no es preocupe. I que estiguen o estiguen que tornar. És que, ara li, ara és li ho preguntaré. No, acaba de parlar. Ara li ho preguntaré jo, no es preocupe. Sí, seguisca. I que l'excusa és que cometer una subvenció X, la que siga, no nos costa diners, pues al final... Vale. Molt bé. Señor López, aclarisca y al que ven. Sí, muy, muy breve. Vamos a ver. Usted lo sabe porque ha estado en muchas reuniones del Consejo de Turismo, que el plan de dinamización comienza hace 3 años y medio. Que para que nos lo dieran hubo que hacer un estudio previo. Que en ese estudio previo se hizo en conjunto con todas las fuerzas sociales de esta ciudad, empresarios, etcétera, etcétera. Que de ese estudio y esas mesas de trabajo salieran una serie de proyectos a realizar, que son inamovibles y que por eso nos dieron el dinero, porque les convencimos que con esos proyectos que llevábamos en el plan iba a ser bueno para el turismo de Cullera. Y uno de tantos, de los cientos que se han realizado en estos 3 últimos años, era la creación de la imagen de marca turística y su implantación. Y dentro de la implantación existía hacer folletos, póster, no sé qué, creación de, yo qué sé, de sobres, tarjetas, y uno de ellos era la implantación en la ciudad. Que esa imagen de marca que habíamos creado, el de turismo, vuelvo a repetir, proyectado hace 3 años y medio, y que se tenía que cumplir, se implantara en la ciudad. Ahora usted dice, ¿es inmoral? Pues yo no sé si es inmoral o no. Lo que sí sé es que hace 3 años todos aprobamos ese plan de dinamización con esos proyectos y con esa realización, ¿vale? Y que la única opción alternativa que se nos da es decir, como es inmoral, perdemos 40.000 euros que se devuelven a Consellería y Ministerio y no se hace. Pues mire, este equipo de gobierno tiene muy claras las ideas. Y como las tiene muy claras, las ejecuta. Y prefiere gastarse un dinero que no es suyo, pero que se lo han dado y que quede bien en esta ciudad. Molt bé. ¿Alguna intervención más? Si no hay ninguna intervención, yo os aviso que vaya a hacer yo la última y pasemos a la votación. Ya, pero voy a decir yo de que ya no habrá más intervenciones. Vale, pues anem a veure. Jo he volgut guardar-me una miqueta en el que significa, com els 2 punts pràcticament va relacionat en el tema econòmic, jo simplement vaig a fer una aclaració i unes cosetes de dir per tancar ja aquest punt. Anem a veure. Queda clar que el pressupost en el qual estem executant és legal. N'hi ha pressupost. Queda clar, no? Crec que el senyor interventor ha dit que està clar, que és legal. Que no torna a dir que no n'hi ha pressupost. Pressupost n'hi ha i és legal l'actual. Aquesta és la primera. Parlem de crisi. Jo crec que hem parlat tantes voltes ja de la crisi. És que sí, pareix que a cada volta que parlem de la crisi és que la crisi la té única i exclusivament aquest Ajuntament. És que a cada volta que parlem és que la crisi la té única i exclusivament aquest Ajuntament. I de veres, és que no sé si és que no veuen les notícies, no els interessa veure les notícies, no sé què és el que veuen, però de veres és obrir tots els dies la televisió i, des de luego, notícies bones que poquetes n'hi ha, per desgràcia.
Tot és crisi, tot són retalls, tot és ajustos, tot moltíssimes i moltíssimes notícies que de veres psicològicament jo crec que estan afectant a molt a tots. Medides, anem a veure. Si gastem, per què gastem? Si ahorrem i retallem gastos, perquè retallem i retallem gastos? Anem a veure, podríem dir què és el que volen. Si no n'hi ha ingressos, com està dient el govern de la Nació, el govern de la Generalitat, estan dient tots els alcaldes, no n'hi ha ingressos. Si no n'hi ha ingressos, què és el que tenim a fer? Reajustar. Què significa reajustar? Reajustar partides, donar el millor servici o retallar partides. O retallar partides, perquè és que no n'hi ha altra solució quan no n'hi ha ingressos. Si retallem, si arribem a acuerdos, conforme ja s'ha dit així, en els treballadors interinos per evitar despidos i mantindre els llocs de treball. I eliminar ja de la plantilla tots aquells que ja s'han jubilat. Ja s'han jubilat. Ahorro. Ahorro per què? Perquè no n'hi ha ingressos. Si n'hi hagueren ingressos, seguirien donant possiblement millors servicis del que estem donant ara en aquests moments. I això que estem fent tots els esforços suficients per donar el màxim en els diners d'ingressos que n'hi ha. La crisi m'ho ha vingut a tots? Sí, per desgràcia. Ja ho hem parlat a tres voltes. El govern anterior ho negava. No n'hi havia crisi, primer. En després brotes verdes. I en després de tot. I este govern actual també continua dient que no n'hi ha ingressos, que no n'hi ha ingressos. I què tenim que fer? Quan entra el govern i veu 90.000 milions més gastats del que s'havien dit el govern anterior, què té que fer? Pagar. Encara que ho hagin deixat els altres. Pagar. I què té que fer? Renovar tots els deutes que té l'Estat espanyol, que tots els dies antes eren 60.000 milions d'euros al dia. 600 milions d'euros al dia, diaris, 600 milions d'euros. És que ja estarem vora de vora dels 80 milions d'euros diaris, dels 800 milions diaris, per pagar tot el deute que té també l'Estat espanyol. O és que ens pensem que l'Estat espanyol no té deutes? Doncs moltíssim, moltíssim. Per desgràcia, per fer inversions, per fer carreteres noves, per fer de tot, ho té que fer inversions. Estem parlant, i s'ha dit així, d'inversions. No podrem fer inversions. Però mira, gràcies a que en estes bons les han fetes totes. Perquè si ara tingueren que rehabilitar el castell, mos cobria. Si ara tingueren que rehabilitar els carrers del Raval, no els haurem pogut fer. Si no, no haurem pogut fer l'auditori que tenim avui. No s'haurà pogut fer el Conservatori de Música. No s'haurà pogut fer el Centre de Discapacitat. No s'haurem pogut fer els dos ponts que s'han fet. En l'actual crisi no s'haurà pogut fer res. Sin embargo, ho fèrem quan es podia. I ara n'hi ha que retallar? Pues n'hi ha que retallar, però tot el món. Tot el món té que retallar, per desgràcia. I gràcies a aquest acord amb els funcionaris, que el primer que diguem, no volem que vagi a ningú al carrer si és possible. I pràcticament al final s'ha arribat a un acord. Sindicats, no a retalls, no a despidos, no a res que es proposa el govern, no a res. Però vostès hauran vist també les notícies, que fins i tot han hagut sindicats, Comissions Obreres i UGT, que han despedit a gent de les seues sedes. Han despedit. I a més diuen que no, això dels 20 dies no, que havien d'indemnitzar els 40 i pico dies que tenien que indemnitzar. Ah, però ells han despedit en 20 dies. Ai, però si dieu que no, doneu exemple, pagueu els 40 dies, però voluntàriament haurem pogut dir els 20 legals més els 20 que jo ha de fer fins ara. No ho han fet. Ai, què és el que passa si? Mos agarrem a les normes i a les lleis quan mos convé. Però està clar que els retalls són per tots. S'ha anomenat el Manhattan, sí que és de veres, i segueix en marxa el tema del Manhattan. Però què és el que va fer el govern anterior que expropia uns terrenys als propietaris? Encara no s'han pagat. Ara m'ho han dit que millor es pagaran ara en el primer trimestre de l'any que ve i ja hauran cobrat tots. Vale, però jo m'alegraré també per els propietaris. Però el govern anterior expropia. Es comença una carretera que en principi aquest Ajuntament i en el temps que mos toca votarem en contra d'aquest desdoblament, d'aquesta carretera nova. El Partit Socialista, ni cas, mos talla tot el terme. Total, per deixar-la parar. Per deixar-la parar. Això és el que han fet.
Pues al final es que entendre que si la va parar en el seu moment aquesta carretera és per falta de liquidez del govern de la nació i sobretot de l'aportació que li se tenia que aportar al Ministeri de Foment perquè continuaren treballant en aquesta carretera, en aquesta nova carretera. Ahir la tenim tot el terme tallat, tot parat, ahir la brossa va que xuta i quan te reemprenga, pues costarà molt més de tot el que n'hi ha fet ara. Pla de sanejament, què estàvem parlant? El pla de sanejament està clar que són previsions que se tenen en un moment determinat igual que un pressupost. Un pressupost és unes prediccions per complir en un any. Poden haver molta influència durant aquest any perquè el pressupost isca millor o pitjor. Supon que per això, com anava malament, pues el pressupost del 2011 del govern salient de l'Estat pues va ser també tan mal, perquè preveia uns ingressos, no s'han complit i al final no és que bé i el dèficit va ser de 90.000 milions d'euros més del que pressupostaven, més del que diuen. Ens donem compte que no és una crisi d'este poble soles? Ens donem compte que és una crisi a nivell, pot dir, europea, mundial, estatal, de tot? És una crisi. I anem a intentar traure el millor possible. I estem fent, de veres, estem fent el que vulgarment diem virgueries, per poder mantindre el màxim de servici. El màxim de servici. I s'ha parlat de la plantilla excessiva. Jo crec que després ha aclarat el senyor López, com a delegat de personal, ha aclarat el gasto, no la plantilla. La plantilla me fa falta gent. Però no es pot tindre en aquests moments. Per això estem fent virgueries, com deia antes, per intentar donar el màxim servici. Però una població com aquesta necessita unes infraestructures de servicis tremendes, tremendes. I vostè això sí que ho ha dit, és que necessitem tindre una plantilla àmplia o, si no podem una plantilla àmplia, del capítol 2 extraure uns servicis extraordinaris per poder cobrir uns servicis que necessitem i que no podem donar. Jo ho he dit moltes voltes, el pressupost, el conveni que té aquest Ajuntament és molt bo, pel treballador és molt bo, però no és bo per crear nous llocs de treball. Perquè és de veres pues, que en un moment determinat pues, aprovar i que al final així un treballador cobra, pues, treballa 30 hores d'estiu i 35 d'hivern, quan tot el món està treballant 40 hores per ahir. Pues, al final no és bo per crear llocs de treball perquè en si ens costa més diners que si agarrarem una empresa i s'ho fera. En aquests moments tenim que tindre una plantilla bàsica que puguem atendre servicis municipals, però n'hi ha que anar pensant-nos que n'hi haurà servicis que tindrem que exterioritzar-los. Primer, per tindre més hores d'atenció, perquè fan falta. Però tot això anirà en relació amb la millora de la crisi, en el que hi hagi més ingressos i que es puguin augmentar els gastos. Lo de més, pues ja ho sabem tot el que passa. Per això dic jo, si gastem, per què gastem? És que el que s'ha gastat és el que hi ha ja en marxa. I de veres que s'ha dit la paraula demagogia i de veres, pues no sé si és la real, però quan es parla del lletreret famós de l'entrada del poble allà a la Renfe, pues la veritat és que s'ha quedat una coseta a ser. I si no, haverem perdut el 66% de l'import que ens donava el govern de la nació i la Generalitat Valenciana. Però quan es diu que aquests diners haveren anat millor destinats a donar empleo, anem a veure, és que això no ha vingut ningú de madrina i ha dit que se haga. Es va traure una licitació, n'hi hagué una empresa que se ho queda i a donar faena per fer aquesta faena. Per tant, estaven contribuint a donar empleo i faena. Estaven contribuint. Però, home, que vostè em critiqui això, quan del 2001 al 2003 estava vostè, senyor Pere Manuel, governant, i ens fan un lletreret en 6 focos i una apisonadora damunt en l'entrada que entrem de Favara. I ens fan un lletrero i, a més, il·luminat, 6 focos tenen. Però és que, a més, aquells ho feren vostès per convenciment, perquè com resulta que governaven vostès, estava ben fet.
sense ninguna subvenció. Això ho paga íntegrament l'Ajuntament. Gastat de l'Ajuntament. Però és que, a més, li ho ha repetit moltes voltes. Li ho ha repetit moltes voltes. És que resulta que no sobraven diners en aquell entonces per fer aquest lletrero. I per què no sobraven diners? Perquè es va fer del 2001 al 2003 i quan vostès acabaren, en factures ahir sense consignació pressupostària, anaven 3 milions d'euros. Per tant, el feren per convenciment de que n'hi havia que fer-lo, per donar-li un lletrero a l'entrada del poble per Favara, però a més, sense pagar, perquè els 3 milions i pico d'euros que deixaren ahir en factures, doncs digue'm ahir què és el que va passar. En si, i quan es parla, que no ho sé, han dit després que ja parlarem això en el debat sobre pressupostos municipals. Bueno, però jo ho adelante. Ara tenim, pues, menos de la meitat de gent de confiança que quan vostès governaven. Menos de la meitat. Però vostès podien tindre més del doble. Perquè quan governaven vostès podien tindre més del doble. Ara que tenim un altre, menos de la meitat, ah, resulta que encara s'obren. Ah, pues sí que estem bé. Però, a més, sabent que estan en puestos fonamentals que, si no, s'haurien de crear puestos nous de faena. En el cost el triple de lo que avui està pagant-se. El triple. I tot això està bé? Pues ja parlarem de tot això en el debat de pressupostos. I el pressupost? Bueno, pues sí, jo crec que la consellera d'Agenda ha dit una cosa i és de veres perquè estava jo present i al final es valorarà per part d'intervenció i per part de l'equip de govern, pues que passarà ara una modificació de crèdits que per dos mesos no feia falta arribar a fer un pressupost, quan ara sí ja està pràcticament està fet en octubre i en novembre i entrarà en vigor l'1 d'ener. Per tot això jo crec que en aquests moments, de veres, si tinguem més calma, en aquests moments, sense donar-se comptes vostès, ho dic així de clar, estan fent-li més mal en les seues opinions exteriors de Cullera, estan fent-li més mal que bé. Es parla de paro. Així s'ha parlat, que Cullera ara té més paro que mai. Pues no ho sé. Jo sé que el senyor Mayor és secretari comarcal. I s'ha parlat de dimissions. És que no sé si tindrà que demanar les dimissions dels consellers del Partit Socialista, per exemple, de Sueca. No ho sé. Perquè és que resulta que Sueca, i no és que ho digui jo, quan es parla que així n'hi ha més paro que mai, resulta que Sueca té més de 1.000 parats més que Cullera. Més de 1.000 parats més de Cullera. I no ho dic jo, eh? Mira, així està. Vostè sap que habitants d'OMN té que 4.000. 4.000. Està clar? I així n'hi ha més de 1.000 parats més en Sueca que en Cullera. Tindrà que demanar vostè, com a secretari comarcal, la dimissió dels consellers del Partit Socialista de Sueca perquè no estan fent bé la seva llavor? O tindrem que entendre que quan hi ha una crisi, per desgràcia, ens toca a tots? Siguen del PSOE, siguen del PP, i siguen del Compromís, i siguen de qui siga. Entonces, tot això... No, ja dic que jo acabava. Vostès han tingut tot el temps de parlar tot el que han volgut. I ara jo simplement... Ara jo simplement he dit que anava a acabar la meva intervenció i s'ha acabat. Li puc contestar a la pregunta o no? No li puc contestar. Entonces, per això li dic jo que què bé fan els del PSOE tot, ho fan tot bé, i en una població com Sueca n'hi ha més de 1.000 parats més que en Cullera. Doncs no estarem fent les coses tan males en Cullera, eh? Ojalà anarem millor. Ojalà anarem millor, eh? Però és que quan es parla i es té la boqueta tan fineta per mullar tot el que ho vol dir, és molt fàcil. No, la costa i la realitat és la realitat. I en això tenim que anar molt en cuidado tots. Perquè moltes voltes volen criticar el desari polític, estem fent mal a la nostra població. I això vostès poc en compte ho tenen. Passem a la següent, per favor. Senyor alcalde, senyor president, és una qüestió d'ordre. No té res que veure en el debat. Si em permet, jo li demanaria que per als pròxims debats, si vostè li ve bé, intervinga en els debats quan parlem el senyor Mayor i jo mateix i el portaveu del Partit Popular, perquè vostè ara diu coses i així no podem contestar-li. Si vostè creu que té que dir el que té que dir, jo li inste a que els pròxims plenaris o punts vostè intervinga les vegades que vulgui, que per això està l'alcalde. Però no s'ho va retopar al final, perquè clar, vostè diu unes coses que jo lamentablement no li puc contestar ara,
perquè vostè... Però vostès ho poden, a l'hora que vulguin ho poden contestar, que tenen molt bona mà en el tema de la premsa, poden contestar el que vulguin, eh? Que tenen molta mà en la premsa, eh? No es preocupen. No, no, però jo simplement li ho proposo. Que si vostè vol intervindre en el debat, intervindisca en totes les condicions. Anem a veure. El que sigui les meues competències són meues, com a president en aquest moment del Pleno Municipal. I les faré complir sempre. I tancaré els debats, com fins ara estic fent, perquè em correspon, per llei, i ho puc fer. Passem al següent punt, per favor. Senyor president, com és una qüestió, jo li proposo que no s'aborde al final i que tinga el valor d'intervindre en el debat, perquè vostè mereix moltes contestacions. I si vostè no ens dona els mecanismes democràtics, que és contestar en el ple, doncs, evidentment, ho farem fora. Mira, és la proposta que fa. No, mire, no vull entrar en el senyor, debat. Senyor Pere Manuel, primer, no té l'ús de la paraula perquè no tenia l'ús de la paraula. No, era una qüestió d'ordre. Entonces, la qüestió d'ordre la fico jo, en aquest cas. I la qüestió d'ordre és única i exclusivament que si n'hi ha un reglament. I aquest reglament és el que s'aplica. I, per tant, un reglament aprovat per unanimitat en este pleno és el més democràtic que puga haver en aquests moments. Aprovat per unanimitat de tots els partits polítics. Per tant, ni qüestió d'ordre ni altres històries. Estem aplicant el reglament. Álvaro, el desconeix. Però el va aprovar vostè també. El desconeix, el president, perquè la qüestió d'ordre la poden demanar tots els regidors d'aquest ple. Ja ho sé, però tant vostè també. Estic en el meu dret, com marca el reglament, però no em vinc a mi que el reglament està reglament. Ara està fallant el reglament, està intervenint sense tindre l'ús de la paraula. Vale, doncs ja està. Passem a la següent, per favor. Resolucions de l'alcaldia i detenientes de l'alcalde. Donar compte. Molt bé. Sí, senyor Mayor. Jo us demanaria una miqueta de tranquil·litat, que crec que no passa res. Jo directament, fins que no m'ha al·ludit com a secretari general, jo estava preparant-me el següent punt, perquè no, com ja sabia que no podia contestar, doncs directament me dedico a preparar-me coses i, evidentment, doncs, els arguments doncs, estan ahí, no? Cada un la seva actitud doncs, diu el que vol i és legítim i democràtic, senyor San Juan. Jo vaig a parlar en total desconeixement, perquè hem vist una resolució en la qual es fan uns pagaments per la realització del certament de música de cine. I enteníem que això ho pagava íntegrament, se'ns va dir que ho pagava íntegrament, en aquest cas, la Diputació, l'àrea de turisme. I veig que sí que hi ha una despesa en factures de 22.198 euros. No sé si és que ho ha pagat l'Ajuntament a compte de quan reba la subvenció o si, això, si hi ha més gasto o no hi ha més gasto. Per tant, tot això que està pagat per l'Ajuntament serà compensat en la subvenció. Anem a veure, quan es fa un conveni en la Diputació, el que es fa és que es tenen que justificar el gasto perquè després recibir la subvenció. En aquest cas, pues, ha estat pagant-se i ara, una volta es justifiqui que ja està justificat, però automàticament es recibirà l'Ajuntament. Totes les despeses són aquestes o hi ha més... L'Ajuntament va ficar 30.000 euros. L'Ajuntament no, la Diputació. La Diputació, el conveni que han firmat en Cullera és de 30.000 euros. Per tant, en això es calculava que entrava i es pagava tot. Només això. Molt bé. Passem a les mocions. Mocions presentades pels grups municipals. 4.1. Moció del grup socialista sol·licitant que es retrasi i limite la pujada de l'IVA als sectors vinculats en el turisme i la cultura. Sí, senyor Mayor. Sí, senyor president. Aquesta moció, que ja va ser llegida en el ple passat, evidentment ja fa dos mesos, tenia sentit en aquell moment perquè demanàvem una moratòria al sector de l'hostaleria per al mes de setembre. Evidentment, aquest punt de l'ordre, diguem, del punt d'acord, voldríem eliminar-lo perquè no tenia sentit i deixar la moció en el segon, que sí que crec que encara pot tindre vigència, que és demanar que en tot cas limitar la pujada de l'IVA a la cultura i més atès a que el ministre Wert sí que va dir l'altre dia que no tenia cap inconvenient en revisar el tema de l'IVA a la cultura perquè també possiblement ahir se n'havien passat una miqueta. Per tant, eliminar el punt 1, el punt 2 i el punt 3... i el 4 de l'argumentació que fa referència a tota l'apartat turístic i la moció seria en el punt 5 i el punt 3, en aquest cas 2, que és, hi ha un error, de les propostes d'acord. Bueno, pues jo crec que així seria una cosa molt més fàcil, ja que van eliminar-se una sèrie de coses que quedarem tots d'acord en que aquest Ajuntament demana que revise a la baixa el tema este. Simplement que diga això,
si diu això, jo crec que podem votar-la tots a favor. Que es revise, ja està. Ja que ha hagut un compromís del ministre, pues millor, si ens adherim a que es revise a la baixa. Per mi cap problema. Vale, pues molt bé. S'agarra com a esmena, diguem, d'aquests temes i passem a la votació. Vots a favor, s'aprova per unanimitat. ...4-2, moció del Grup Socialista sol·licitant una moratòria en la implantació del número del IVA per a falles. Senyor president. Sí. Senyor Tortajada. El grup municipal del PSOE, a l'empart del previst al reglament d'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals, presenta la següent moció per al seu debat i votació en el ple. Exposició de motius. La Festa de les Falles, vinculada històricament a la ciutat de Cullera, és un dels seus elements més característics i dels que millor la defineixen. Esta celebració ha aconseguit traspassar fronteres i involucrar en la seva organització a un gran nombre dels nostres conciutadans. A més de la seva importància cultural i d'element transmissor de les nostres millors tradicions, les falles tenen també una important repercussió en l'economia de la nostra ciutat, dins d'una gran diversitat d'àmbits, que comprenen des del sector turístic fins a aquells més directament relacionats amb l'organització de la festa, com els tallers en què realitza el propi monument faller, i aquells relacionats amb la indumentària tradicional on participen un important nombre de sectors subsidiaris. Tot això contribueix a la generació de riquesa i a la conseqüent creació de llocs de treball. L'actual situació econòmica ja comença a ser un llast per al conjunt de les comissions falleres, les quals estan realitzant un considerable esforç per a mantenir en peu i amb la dignitat que correspon un element social i econòmic tan important per a la vida d'esta ciutat. Entre les últimes mesures adoptades pel govern de l'Estat, mitjançant el Reial Decret Llei de Mesures per a garantir l'estabilitat pressupostària i de foment de la competitivitat, s'eleva el tipus impositiu de l'IVA en els seus distints trams. Esta mesura, aplicada als diferents sectors implicats en el món de les falles, podria tindre unes greus conseqüències i fins i tot comprometre el futur tal com les coneixem. Cullera i la seva comarca, una de les més castigades per la desocupació, no poden permetre's que un element dinamitzador clau de la nostra economia siga colpit d'esta manera, perquè la conseqüència final seria la disminució de la riquesa i un considerable augment de la desocupació, donat que nombrosos tallers es podrien veure abocats al tancament o a reduir el nombre de treballadors, sense tindre en compte per descomptat les conseqüències que aquesta mesura ocasionaria al sector turístic. D'altra banda, és pràctica generalitzada en les comissions falleres oferir a l'artista un pressupost tancat que ja inclou l'IVA. Els contractes de les falles de 2013 estan signats quasi en la seva totalitat, des del mes de maig, i els monuments ja estan en procés de construcció. Per tant, davant la pujada de l'IVA, aprovada pel govern d'Espanya, es planteja un problema seriós. Qui va assumir l'augment de 13 punts, l'artista faller o la comissió fallera? El sector productiu dels artistes faller es veu greument amenaçat per part de la majoria de la població de la Comunitat Valenciana, i també a les Corts Valencianes s'ha defensat sempre este sector singular, únic al món. En aquest sentit, cal recordar la sol·licitud a l'UNESCO de la declaració de les falles com a patrimoni immaterial de la humanitat. Quasi una quarta part del pressupost del preu contractat d'una falla se n'anirà a pagar el nou tipus impositiu. Si a això li afegim la pujada de l'IVA dels materials i l'IVA dels professionals contractats, el marge per a construir un monument es dilueix enormement. Una merma que irremediablement es veurà reflexada al carrer. Totes aquestes mesures van a suposar el fet que moltes comissions falleres no puguen sufragar la pujada de l'IVA, immerses moltes d'elles en les seues pròpies dificultats per aconseguir treballar per la festa. Per tot això, el grup municipal socialista realitza les següents. Proposta d'acord. Demanar al govern d'Espanya per a l'any 2013, repetís, per a l'any 2013, una moratòria en la implantació del nou IVA per a les falles en contractes ja assignats i en ple procés de construcció. Demanar al govern d'Espanya una excepcionalitat en la fixació de l'IVA per al sector faller, fixant-lo en el 10%. I donar compte del present acord al president de les Corts Valencianes i a tots els portaveus dels diferents grups polítics. Cullera, 4 de setembre de 2012. Bueno, pensé que la moció és molt senzilla, és simplement que les comissions falleres, pues, tots sabem, que és el que abans
crec que la portaveu del Partit Popular ha comentat, que tanquen els contractes, només passen falles, és a dir, maig, i totes havien, ningú sabia lo de la pujada de l'IVA, i ara actualment, doncs, bueno, suggereix el problema a veure qui pot, qui es fa càrrec d'aquest IVA en aquests sentits. Està clar que totes les societats i totes les persones estem patint aquest augment de l'IVA, està clar, però el que passa és que les falles, com bé he llegit en la moció, crec que és un motor molt important de la nostra comarca i de la nostra població, més en concret, econòmic, que pense que es deuria potenciar. Només ja he dit que demanant la moratòria per al 2013. Simplement això. Molt bé. Sí, senyora Arlandes. Gràcies, senyor alcalde. Pense que ahir n'hi hagués notícies sobre aquest tema, per això sé que ho haureu vist. De tota manera, el nostre grup, en aquell moment en el que es presentava la moció, ja estàvem d'acord. I ara, pues, com tampoc sabem la contestació exacta quina ha sigut i si pot encara arreglar-se o pense que van a recurrir i van a utilitzar-se altres mesures, nosaltres anem a votar a favor, faltaria més. Molt bé. Vots a favor de la moció? S'aprova per unanimitat. Passem al següent.